Bon dia, gràcies per vindre. M'acompanya José Manuel Luis, sociòleg urbà, que és l'organitzador d'esta primera jornada d'urbanisme que hem anomenat Recuperant Espais. Des d'urbanisme, a banda de la tasca diària de gestió de totes les llicències, de tots els projectes menors també i dels projectes majors que incideixen en la ciutat, el que volem és reflexionar sobre el que s'ha fet i sobre el que es vol fer en base a allò que s'anomena el dret a la ciutat. Els que tenim certa edat hem vist aquest canvi en l'ús de l'espai urbà, un ús de l'espai urbà en què els xiquets jugaven al carrer i eren un poc els amos i que després va ser envaïts pels vehicles de motor i que això afortunadament s'està recuperant dins d'aquesta recuperació de l'espai urbà per al ciutadà, que ara, justament en aquests mesos de pandèmia, hem vist que ho trobàvem moltíssim a faltar perquè forma part de la nostra socialització. Vull dir, els que ens hem criat en ciutats ens hem socialitzat també en aquest espai, i l'espai ens ha configurat com som a hores d'ara. Des de la regidoria d'urbanisme i del govern municipal el que volem és precisament continuar i incidir molt en aquesta tasca de recuperar espais. Ho hem vist amb la recuperació de la primera línia de la platja que hem fet per a vianants com a mesura anticovid, però amb voluntat de quedar-se, òbviament, i també aquesta recuperació de la resta del centre històric i del Raval que quedava per fer i que és d'alguna manera el darrer capítol d'aquesta primera peatonalització que es va fer en el carrer Vicaris i que a poc va anar estenent i configurant el nostre centre històric com un centre amable, un centre en què els usos residencials, els usos comercials i els usos administratius estaven tots integrats en un espai únic i que és un valor afegit de la nostra ciutat. Al costat de tot el patrimoni històric i natural que tenim, també aquesta configuració d'un espai urbà a la mesura de les persones és fonamental en Gandia, en com és Gandia i com es presenta Gandia davant dels visitants. Per tant, aquesta jornada, que ara ens detallarà José Manuel Luis més concretament tot seguit, és una jornada que influeix en aquest urbanisme participatiu, aquest urbanisme de gènere, aquesta recerca de la ciutat amable que estem construint entre totes i tots, i també a la recerca d'aquesta ciutat cuidadora en què l'objectiu és la salut i el benestar de les persones. Volem que siga el més participatiu possible. En les nostres condicions es farà foment amb un aforament limitat, però ho retransmetrem via streaming en directe i evidentment quedarà penjat en una pàgina d'urbanisme que anem també a encetar paral·lelament i que convidem a tota la ciutadania i a les persones interessades a que assistisquen i en tot cas puguen seguir l'esdeveniment de la jornada tant en directe o bé per streaming o en qualsevol cas després consulten tot el que allí va exposar-se, que serà de ben segur ben interessant. S'ha buscat com a element articulador i vertebrador de la participació un doble enfocament. Un enfocament de, primer, mostrar determinades actuacions que estan fent en Gandia o que estan pensades fer en Gandia, exposar-les un poc al criteri de determinats professionals que estan en l'àmbit de l'urbanisme. Algunes ja les coneixen, però veure quines reflexions els suscita en este model de ciutat inclusiu, participatiu, en noves jerarquies urbanes, en noves agendes urbanes, i aprendre d'altres models, d'altres actuacions en el qual tots i totes les ponents han participat. Tots són empreses i institucions multidisciplinars d'arquitectura essencialment, però també de geografia, també de sociologia, que han intervingut en el territori i per tant ens exposaran casos pràctics. Ells també, d'on tots puguem aprendre. I en aquesta visió de tots aprenent de tots és un poc la que enfoca. I un segon element és que les jornades han de ser analítiques i reflexives, és a dir, no únicament mostrar què s'ha fet, sinó analitzar les limitacions. A lo millor hi ha coses que estan fent malament, que se poden millorar,
potser n'hi ha algun referent que idealment funcionaria molt bé i ha tingut les limitacions, i per tant tot hem de ser conscients de les limitacions de l'urbanisme, tot i que estigui ben intencionat, per a canviar les vides, i per tant veure aquestes limitacions des d'un punt de vista reflexiu. Sempre tot el procés de millora, jo crec que en això el regidor està en aquesta línia, ha de partir d'una reflexió sobre... Jo crec que Gandia és un model actualment d'urbanisme en recuperació d'espais, però això ha de sotmetre's a un criteri com professionals com els que plantegem així. I un poc aquests dos grans eixos en els quals hem intentat articular les jornades.